Benvinguts. Avui vull compartir per vídeo una petita reflexió sobre els processos de canvi. Un element molt important per poder fer un canvi és portar a la consciència allò que està passant. Moltes vegades els comportaments, les actituds, els actes que ens porten al patiment són fruit del fet de fer-los de forma inconscient. És a dir, de forma automàtica actuem igual com fem sempre i acabem aconseguint els mateixos resultats. Aleshores, un pas que és imprescindible per poder fer un canvi és que allò que és inconscient passi al conscient. I per això la meva proposta és poder d'entrada observar aquells elements que estan allà davant, no? Quan estem en una situació que acaba fent-nos sentir malament, no? I es tracta de poder observar el que passa d'una forma curiosa, com si fos totalment neutre, algo que estigués fora, però que senzillament observem per descobrir els elements que té, quins són els desencadenants, no? I aquest procés d'observació neutra, de descobriment curiós d'aquesta situació és el que ens podrà permetre també portar a la consciència alguns elements que ens estan ressonant per algun motiu, potser ens poden portar imatges o records, no? I pot ser una primera incursió per poder acabar realitzant un canvi. De fet, avui escoltava una conferència de l'Antonio Blay que m'ha inspirat, no?, per fer aquest petit vídeo, i ell deia una dita que diu: tot el que no aprenguem per discerniment ho hem d'aprendre per sofriment. Així que una invitació a portar al conscient tots aquells aspectes que potser no funcionen com voldríem. Gràcies.